Què és la por? La por és una emoció. És una emoció que ens ajuda a sobreviure. Gràcies a la por estem aquí. És a dir, gràcies a la por jo miro els dos cantons de la carretera abans de creuar. Per tant, és una emoció que es converteix en una senyal molt valuosa. Imagineu-vos, doncs, que s'assembla una miqueta a les llums del cotxe, quan el cotxe t'avisa que falta benzina, quan el cotxe t'avisa que t'has deixat la porta oberta. Gràcies a aquesta senyal, jo faig alguna cosa per protegir-me, per posar-hi remei a una situació que pot ser perillosa. Doncs d'aquesta forma actua la por. Quan jo pateixo o passo per un canvi extern o intern, s'encén aquesta senyal. Compte que pots fracassar, compte que pots fer el ridícul, compte que pots patir, que pot ser dolorós, que t'ho pots passar malament. Per què s'encén aquesta senyal? Doncs perquè jo em protegeixi, perquè jo tregui el millor de mi mateixa. Per tant, la por és una emoció molt potent, molt intensa i molt valuosa. Gràcies a ella jo em protegeixo i dono el millor de mi mateixa i gràcies a ella hem sobreviscut com a espècie. Aquesta és la teoria. Està clar que després tenim moltes pors que són tòxiques, que realment ja no estan fent la funció que haurien de fer, sí? Però aquesta és la idea. Tots sabem que la por és molt potent, que és molt intensa. S'ha utilitzat, no és cap secret, no? Per governs, per estats, per empreses, per multinacionals. No només això, hi ha gent que l'utilitza per controlar els seus fills, parelles, etc. I quines són les reaccions bàsiques davant de la por? Doncs una d'elles és el contraatac. Segur que alguna vegada heu vist els típics vídeos en què a algú li fan un susto, sí? I la persona actua contraatacant, no? Li fot un cop amb aquell que l'ha espantat. Bueno, és una manera d'actuar davant de la por. Una altra és la de quedar-se immòbil. Doncs hi ha animals que ho fan, no? Es fan el mort, o, no sé si potser vosaltres ho heu viscut alguna vegada, de quedar-te completament bloquejat, glaçat, quan estàs passant per una por molt forta, quan estàs sentint l'emoció de la por molt forta. L'última i més típica, i la que ens acaba portant més problemes i que moltes vegades fa que tinguem que acabar treballant aquesta por, és la d'evitar. Doncs per no tornar a passar per allò que a mi m'ho ha fet passar molt malament, evito tornar-me a trobar mai més en aquesta situació. Per exemple, un cas meu propi, en una presentació del treball de síntesi, en què amb el meu grup vam decidir fer com una espècie de representació una mica teatral. Cadascú de nosaltres tenia que fer un personatge i em va tocar fer l'avi. Els primers 5 segons va anar tot força bé, estava allà fent la geperuda, amb el bastó i amb la veu d'avi, i vaig aixecar la mirada i em vaig trobar a la meva professora mirant-me amb una cara apàtica de pomes agres, no sé, fatal, no? Igual ella estava pensant en les seves coses, no m'estava mirant a mi així, no? Però què vaig interpretar, lògicament, jo? Doncs que ho estava fent malament, que estava fent el ridícul, que ho estava fent fatal. Per tant, el que va començar sent una interpretació d'un avi, sí, va acabar sent una Gemma congelada i bloquejada, sí, que ja no semblava un avi, no sabia el que semblava. Què va passar? Doncs que a partir d'aquella experiència em vaig passar tots els següents estudis, la carrera i etc., intentant descobrir quin era el profe que no et feia sortir a parlar en públic per evitar tornar-me a trobar amb això. La vida per això és molt curiosa i no sé per què, no sé si també us heu trobat amb això, però com més evites una cosa, sembla que més te la tornes a trobar davant dels morros. Per tant, al final ho he tingut que treballar i menys mal que ho he tingut que treballar i que estic aquí fent vídeos, sí? La qüestió quina és? Hi ha diferents orígens. Pot ser una mala experiència, pot ser que és per imitació, de vegades és com que heredem pors de casa. Hi ha diversos orígens de la por. Què és el més destacat? Doncs que és una emoció molt potent, molt forta, molt impactant, ens domina, pren decisions per nosaltres, no ens deixa avançar. És una arma de control molt gran que ens podem fer a nosaltres mateixos. A vegades no fa falta que ens ho faci
ningú més. El que és curiós és que quan comencem a treballar una por, es debilita relativament fàcil i ràpid, sí? No és tan forta com sembla fins que no fem res. Fins que no fem res és com algo molt potent que ens controla i que que actua per nosaltres i pren les decisions per nosaltres. Espero que us hagi agradat el tema de la por. Si voleu saber més, hi ha coses a gemapallars.com. I per qui vulgui encara profunditzar-hi més, aquest dissabte al Centre Capsi a les 11 faré una xerrada taller, costa 20 euros, i entrarem més en què és la por, en com s'origina i sobretot en què no fer quan sento por i què fer per començar a desfer-nos d'ella i prendre les nostres pròpies decisions i actuar per com jo vull actuar, no per com la meva por em fa actuar. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat, qualsevol comentari, com sempre, i si us voleu inscriure al taller, també a coachingretroba't@gmail.com. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!